www.radiocatalunya.cat. Viu el present. Start spreading the news. I'm leaving today. I wanna be a part of it. New York, New York. Little town. I'm longing to stray right through the very heart of it. New York, New York. I wanna wake up in a city that doesn't sleep and find I'm king of the hill, top of the heap. Avui estem aquí per presentar els candidats de la Popia i Hereu 2014. Guapo! Què dius tu ara? ¿Qué tal? Tenéis engelat aquí. Bueno, a veure, ¿nos posem d'acord ja? Sí. Vinga, som-hi. Bueno, benvingut una vez más a las Festas Anglès. Moltes gràcies por estar aquí. Y vamos a presentar a... Aquesta gent, sisplau, que pugi els candidats Meritxell Groig Canals. Que pugi, un aplaudiment, sisplau. Pubilla, sisplau. La Carla Prat Santaia. Pugi, sisplau. I la Carla Reura Moll. Un aplaudiment. Les candidates de Pubilla 2014 per les Gales d'Anglès. Bueno, y ahora faltan los hereus. Atención. Lluís Villagrán. ¿Dónde está Lluís? Perfecte. Un aplaudiment, sisplau. Francesc Pons Alsina. Molt bé. Marc Sermixà Erans. Perdó. Mira que guapos. I resulta que hem d'anar ràpid perquè hi ha dos que hem de marxar a assistir a Corfoc. Vale. Si posem més endavant. Hola, què tal? Tot bé? Aquí tenim molt bé. Bueno, aquí estem tots. Ara sí. Penseu per votar per a la Popia i Hereu d'aquest any. Tenim la gala el diumenge al pavelló esportiu. D'acord? Ja està. Hi ha algú que vol dir quatre paraules en nom de tots els candidats? Hi ha algú? Bueno, doncs, donar les gràcies a tothom, parlo amb tots els candidats i, bueno, aquí estem, molta xerinola per aquestes gales i molt de gas, que vagi molt bé. I want you to get busy, move your body and throw down. The music get you hyper, crank the party up, get toe down. The feeling, just enjoy it, groove it, rock it all night long. This is the final hour, dance like it's the final song. I am the moon and the sun. Hola, bona nit, molt bones festes a tots. I res, estic molt il·lusionada d'estar aquí acompanyada amb els meus amics de tota la vida, que em tenen moltes ganes. I res, explicar-vos que aquest diumenge portarem hereus i
Thank you.